Els alumnes de tercer de primària de l'Escola Joan Miró han pogut conèixer en primera persona com funciona un ajuntament. Aquest dilluns han visitat el consistori i des de les cadires de les regidores i els regidors han pogut conversar amb l'alcalde Emilio Cordero. Disfressats, seguint les ordres del rei Carnestoltes, els alumnes s'han interessat per la feina que fa un alcalde i pel funcionament de l'Ajuntament. Entre les preguntes, algunes de més desenfadades i personals, com ara quin esport practiques o què t'agrada fer en el teu temps lliure. L'activitat s'emmarca en el programa Visquem l'Ajuntament, una proposta que té per objectiu apropar el funcionament del consistori a l'alumnat. Durant les properes setmanes coneixeran l'Ajuntament els alumnes de l'escola Jacint Verdaguer. Després serà l'alcalde qui visitarà els alumnes a l'escola. Una sessió en la que Cordero es reunirà amb l'equip directiu del centre i dinarà al menjador del centre per conèixer de primera mà els menús escolars.